Vale, quan vulgueu començar, endavant. David? Sí. Començo jo? Endavant. Hola, bona tarda. Soc Blai Batista, coordinador de la GICCAT a les Terres de l'Ebre, i avui seré el moderador virtual de la xerrada de salut, on hi parlarem de la repercussió escolar al curs 2020-2021 de la Covid-19. Volem agrair l'organització i coordinació del Departament de Salut amb aquest projecte amb la nostra entitat. Aprofitem per agrair al Pla Integral del Poble Gitano i als ajuntaments de Tarragona, de Reus, Tortosa, Amposta i Lleida per la seva col·laboració amb el projecte de salut. Avui amb nosaltres tindrem la doctora Laia Assó, de la Subdirecció General de la Promoció de Salut de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda, Laia. Hola, bona tarda. Abans d'escoltar la nostra convidada, us faré un breu resum del projecte de salut a GICCAT. Entenem que la millor manera de treballar és la prevenció. En l'àmbit de salut és la clau per prevenir les malalties. Ens adonem d'una dada molt rellevant. La majoria de les persones només van al metge quan ens troben malament. Moltes d'elles sense cita prèvia. Això vol dir que quan van a urgències, el nostre objectiu és canviar-ho. Aquestes dinàmiques, la prevenció i els àmbits saludables són algunes de les nostres propostes. De fet, ahir vam començar les classes dirigides amb el Club Gimnàstic de Tarragona. Amb aquestes accions per fomentar l'esport entre les dones gitanes. Les tenim els diumenges al matí durant els mesos d'octubre fins al desembre. La informació a les nostres xarxes socials anirem anunciant les classes de pilates, de zumba, de ioga i algunes activitats que tindrem. Això ho estem fent ara mateix des de la GICCAT, amb el Club Gimnàstic de Tarragona. Amb les entrevistes i amb els mediadors realitzem a la província de Tarragona, a la ciutat de Lleida, ens trobem unes dades i inquietuds per part de les famílies. Durant aquestes setmanes farem xerrades amb els professionals del Departament de Salut, amb el nostre objectiu és treure a les famílies del desconeixement i poder fer facilitadors de la informació contractada pels professionals. Les famílies ens plantegen uns dubtes amb el tema d'avui ens portarà a fer aquesta xerrada. Vosaltres ens traslladareu i ho farem amb la doctora Laia Assó. Doncs ara, a partir d'ara, Laia, si vol fer la seva presentació. Perfecte, moltes gràcies. Doncs en primer lloc voldria agrair a GICCAT que ens hagin convidat avui a estar aquí i a poder compartir aquesta estona. I, si us sembla bé, jo compartiré una presentació i després ja deixarem pas al torn de preguntes. M'haureu d'habilitar per poder compartir la pantalla perquè em surt que no tinc possibilitat de compartir-la si no m'habiliteu. Sí, ara fa anfitrió. Gràcies. Ja pots. Vale, perfecte, ja està. Val, em confirmeu que es veu, oi, a la pantalla, a la presentació? Val, doncs comencem. Jo he fet una mica una selecció, un repàs de temes molt vinculats a l'escola en aquest període de pandèmia i aniré presentant aquests diferents apartats que jo imagino que tenen interès, però evidentment la part més enriquidora de tot això serà poder donar resposta a totes les preguntes que vinguin després. Començo amb una diapositiva que una mica ens explica quina és la situació que tenim, la situació que teníem a dia 9 d'octubre, és a dir, fa tot just un parell de dies, per posar sobre la taula que estem davant d'un escenari epidemiològic que a poc va millorant. És a dir, que aquesta cinquena onada ja sembla que a poc arriba al seu final, malgrat la pandèmia segueix aquí i, per tant, encara no podem cantar victòria en aquest sentit, però sí que estem en un moment epidemiològicament bo i, per tant, això
és rellevant. Podeu veure que queden pocs pacients ingressats actualment. També han anat disminuint molt els pacients que estaven ingressats a la UCI. En aquests moments són un centenar i, per tant, a poc tot es va col·locant amb aquesta espècie de normalitat que no és ben bé normalitat, però que ens permet anar pensant en un futur en el qual tinguem aquesta Covid tan a ratlla com sigui possible. I l'altre gran factor, com sabeu, és la vacunació. En aquests moments ja tenim gairebé 6 milions de persones a Catalunya que han iniciat la pauta de vacunació i la veritat és que és una molt bona notícia perquè en la vacunació, com sabeu, hi ha una de les claus per poder fer front a aquesta pandèmia. Aquesta diapositiva el que ens ensenya és una mica com ha estat la Covid en els diferents grups d'infants i joves. La línia de color blau cel fa referència als infants petits de 0 a 9 anys i la línia de color verd fa referència als infants de 10 a 19 anys. Aquestes gràfiques, aquestes línies, mostren el nombre de casos confirmats de Covid en cada moment, des de que va començar la pandèmia. A la primera part, que veieu que no hi ha cap pic, que la corba es manté plana, és tota la part corresponent al confinament. Els infants, els adolescents, els joves estaven a casa, per tant, pràcticament no es registraven casos i, a més, si recordeu, inicialment hi havia menys capacitat per diagnosticar i, per tant, moltes vegades no es podia accedir a una prova, simplement es feia un diagnòstic telefònic moltes vegades i es donaven indicacions, però realment fins i tot amb això hi havia pocs casos. El següent pic que veiem, aquest pic que és intermig, doncs ja veiem aquí la segona onada, que és aquella onada que, si recordeu, es va produir a l'octubre, just al cap d'unes setmanes, de poques setmanes d'haver iniciat el curs escolar i també d'haver retornat a tota l'activitat laboral, d'haver augmentat la presencialitat i també aquelles activitats que tenien lloc en espais més tancats, i es va produir aquesta segona onada. Després veiem la tercera onada. Si us hi fixeu, sempre les diferents onades afectaven més els infants, els joves, diguem-ne, els adolescents i joves, que no pas els infants petits. Fixeu-vos que per sota de 10 anys la línia blau cel sempre es mantenia per sota de la línia verda, i de fet ho anàvem dient, en els infants es transmet menys la malaltia, els infants es contagien menys, era un missatge que anàvem donant contínuament. Veiem la tercera onada, veiem la quarta onada, que va ser prou discreta, i quan semblava que ja pràcticament li teníem un peu al coll, va venir la cinquena onada amb una virulència, com veieu, molt important. Va afectar de ple els joves, perquè eren la primera franja que encara no havia tingut accés a la vacunació. Fixeu-vos quin pic més vertical, i que va arribar fins a uns nivells molt alts, superiors a les onades prèvies. També va afectar els infants més petits, en menor proporció, però es van combinar una sèrie de factors que va ser aquesta falta d'immunitat perquè encara no s'havien obert aquestes franges d'edat i també va coincidir, com haureu sentit anomenar, amb la irrupció d'una nova variant, d'una variant que es transmetia molt més que les variants prèvies, que és la variant Delta. En aquests moments ja estem aquí a la punta de la gràfica i, com veieu, per primera vegada, i per un motiu prou lògic, la corba dels infants petits passa per davant de la dels joves. Per què? Doncs perquè els joves s'estan vacunant i, per tant, ara el nombre de casos en aquestes franges d'edat, a partir de 12 anys, que és l'edat en la que de moment es pot posar la vacuna, ha disminuït moltíssim. Ara fa un moment parlava d'aquesta transmissió del virus, del coronavirus, en els infants, i recordareu que l'any passat jo crec que vam fer una xerrada també amb la GIPCAT per explicar una mica les mesures que s'estaven prenent a les escoles i als instituts en relació a la Covid i insistíem molt en el fet de que el virus, el coronavirus, es transmetia poc des dels infants, però els infants també es contagiaven menys que els adults. De fet, la primera experiència que vam tenir amb infants va ser quan es van obrir les activitats d'estiu, no d'aquest estiu, sinó
de l'anterior. Quan es van obrir les activitats de l'estiu 2020, que era la primera vegada després del tancament de les escoles que els infants podien participar en activitats en grup més o menys nombroses, va ser com la primera prova de foc per veure què passava amb el virus i els infants quan tornaven a fer vida i interaccions socials. I el que vam trobar, aquests esquemes que teniu per aquí, formen part, es deriven d'un estudi que va fer l'Hospital de Sant Joan de Déu amb aquestes activitats que eren casals d'estiu i activitats similars. El que vam veure és que no només es contagiaven poc, de fet, fixeu-vos, van estar seguint 1.900 nens i van tenir 9 casos. Per tant, era un moment en què a la resta de la comunitat, en l'entorn, es donaven forces més casos que aquests. Però ja vam veure que es contagiaven poc i d'aquests infants, quan es van fer els estudis de contacte, tenien una sèrie de contactes estrets, però també van observar que habitualment d'un cas positiu no se'n contagiava cap altre. En aquests casals d'estiu, si hi havia un cas positiu al grup, el més habitual és que cap altre nen d'aquell grup bombolla, es contagiés. Alguna vegada se'n podia contagiar un altre. Veieu que aquí posa 5 vegades es va contagiar un altre nen. 2 vegades, en 2 casos, es van contagiar 2 nens més. I només en una ocasió es van contagiar 3 nens. Però en 22 ocasions, per tant, la gran majoria, no es va contagiar ningú més. Per tant, a mesura que anaven arribant estudis i que anaven arribant dades, vam veure que realment la Covid no només es comportava d'una manera lleu o molt lleu en els infants, perquè això era una altra de les coses que havíem anat evidenciant, que quan els infants agafaven la Covid a vegades ni tan sols tenien símptomes, a vegades tenien símptomes molt, molt lleus, que es podien confondre amb qualsevol altre quadre típic provocat per un virus a la infància, sinó que, a més de fer quadres lleus, eren poc transmissors. I això era especialment rellevant en els infants per sota de 10 anys. Era on vèiem una diferència més gran i era una mica el que ens anaven aportant els estudis. Però, si heu estat atents a les notícies, si heu pogut seguir una mica l'evolució de la pandèmia, hem anat observant un canvi en aquest sentit. I ara veurem amb un esquema molt senzill quin és aquest canvi que hem observat. Val a dir que allà on no hem observat canvi és en el fet que els infants, els adolescents i els joves fan quadres lleus de la Covid. La Covid els dona pocs problemes. Però sí que hem observat que aquesta baixa transmissió que es produïa en el col·lectiu d'infants ha canviat. Si us fixeu en aquest esquema, són diferents malalties contagioses, que segur que algunes us sonen molt, i veureu que hi ha un punt groc al centre que representa el cas positiu de cada una d'aquestes malalties. I després veiem pintats total o parcialment diferents punts de color taronja, que són els casos que se solen produir a partir d'aquest primer cas. Aleshores, si ens fixem, per exemple, en el segon esquema, l'esquema de la grip, veiem que per cada persona que s'infecta de grip, habitualment es contagien una persona i mitja. Això vol dir que, per exemple, per 2 casos de grip, tenim 3 persones que es contagien. En el cas de l'èbola, que segur que us sona també el virus de les notícies, doncs per cada cas positiu, habitualment se'n contagien 2. Tenim aquí malalties molt més contagioses, com és ben sabut, com és la varicel·la. Fixeu-vos, aquí per cada cas positiu es contagien 10 persones del voltant. I el sarampió ja no diguem, que ja és una malaltia de transmissió aèria que hi ha moltíssims contagis i, per sort, és una de les malalties que tenim inclosa en el calendari vacunal. Aleshores, el que hem observat és això que veieu aquí. En les variants clàssiques, la Covid, el tipus de virus que teníem al principi, aproximadament per cada persona que s'infectava, se n'infectaven 2,5. És a dir, per cada 2 casos teníem 5 casos secundaris.
Però ara, amb la variant Delta de la Covid, veiem que per cada cas s'infecten de mitjana 7 persones. Això, evidentment, quan no prenem cap mesura. Si prenem mesures, el que fem és anar disminuint, evidentment, el nombre de persones que es contagien. Però això ja ens dona una idea de que la Covid, amb la seva variant Delta, és molt més contagiosa del que eren les variants clàssiques, i això ha canviat una mica aquest panorama que teníem en els infants, que podíem dir a principi del curs passat que eren molt poc transmissors, i ara, malgrat que segueixen tenint quadres lleus de la malaltia, ja no són tan poc transmissors, perquè aquesta malaltia provoca unes càrregues virals, una quantitat de virus a la persona que s'infecta 1.200 vegades més altes que la que feia la variant més clàssica, la que teníem durant l'inici i durant el curs passat. Per tant, aquests canvis sí que han modificat el comportament, i això una mica què ha provocat? Doncs bé, ha provocat que en les escoles, en els instituts, en els diferents centres educatius, doncs teníem moltes ganes de poder començar a relaxar les mesures de protecció enfront de la Covid, perquè realment teníem aquesta certesa que els infants es contagiaven poc, cada vegada teníem més població vacunada, teníem el col·lectiu de professors i professores vacunats en un 93%, i per tant tot feia pensar que podríem començar a relaxar mesures. Però, en vistes amb aquesta nova variant, que encara no hem tingut oportunitat de veure com es comporta a les escoles, doncs l'inici de curs d'aquest curs 2021-2022 ha estat un inici prudent. I per tant, de moment, i fins a veure com es va comportant aquesta nova variant dintre de les escoles, hem fet aquesta crida a seguir mantenint. Tampoc són mesures noves ni més estrictes. Les mesures a l'escola es van demostrar molt eficaces, van fer de l'escola un lloc molt segur. Jo m'atreviria a dir que en molts casos més segur pel que fa a la Covid del que eren els propis domicilis, les pròpies cases, perquè era més fàcil que el virus entrés a través d'un altre membre de la família que no pas a través dels infants. Per tant, les escoles amb aquestes mesures, les mesures típiques de la distància interpersonal mínima d'1,5 metres, aquest rentat de mans al qual ja tots ens hem anat habituant de manera continuada al llarg del dia, l'ús de mascareta, que és una mesura senzilla però molt eficaç, i la ventilació, que com sabeu, pel fet que el virus es transmet a través d'aquestes microgotetes, aquests aerosols suspesos en l'aire, la ventilació ha adquirit un poder molt important, i això fa que a vegades dintre les aules ens haguem de plantejar el mantenir les finestres obertes, encara que disminueixi una mica la temperatura, perquè sabem que això fa que els infants estiguin molt més protegits davant d'un possible contagi. Per tant, de moment, i fins a veure una mica què va succeint a mesura que anem tinguent més població vacunada i que l'escenari pel que fa al virus vagi millorant, com us mostrava d'inici, hem fet aquesta crida a la prudència perquè les escoles continuïn sent un espai tan segur com ho van ser el curs passat. I de moment tot ens fa pensar que anem amb la mateixa bona direcció que anàvem el curs passat. El nombre de casos no s'ha disparat en cap moment. Ara ja tenim unes quantes setmanes des que va començar el curs, i la veritat és que les xifres han estat molt positives, i per tant tot fa pensar que si seguim millorant, en algun moment sí que ens podrem plantejar aquest relaxament de mesures. Però el més important a dia d'avui és el missatge de que l'escola continua sent un lloc segur. Anem a parlar un moment de conseqüències d'aquest curs passat i també de part de l'anterior, perquè a vegades, ara que fem balanç, ens en anem donant compte, però a vegades potser no en som prou conscients del que va suposar tancar les escoles. Ara ja em situo en aquell moment del confinament, en què vam enviar nens, adolescents i joves tots cap a casa. Realment n'hi havia, per tant, hi havia pressa per obrir les escoles. Era tan rellevant que tanquéssim les escoles. Totes aquelles preguntes que ens van sorgir llavors i que a poc han anat agafant significat i els hi hem pogut anar donant resposta, doncs ara creiem que val la pena compartir-les.
Pel que fa a les conseqüències més directes del període de confinament pels infants, doncs mireu, en aquell moment ja es va fer un estudi prou important a l'estat espanyol, que va incloure un nombre molt important d'enquestes que es van fer a famílies que tenien infants d'entre 3 i 12 anys. Es van poder fer més d'11.000 entrevistes, per tant va ser un estudi rellevant, i el que es va veure és que amb els infants tancats a casa doncs hi havia un percentatge gens despreciable, com veieu a la primera barra, d'infants que estaven més exposats al fum del tabac, més d'un 30%. Alguns, evidentment, patien d'una manera més acusada la falta d'espai exterior, habitatges que podien tenir condicions més complexes, doncs també això es podia fer més palès i podia afectar la qualitat de vida d'aquests infants, però també vam observar canvis d'hàbits per tot el que va comportar el confinament. Evidentment no era un confinament només d'infants, adolescents i joves, també era un confinament de gran part de la població adulta, exceptuant els serveis essencials, i aleshores es va detectar un consum insuficient de fruita, també de verdura, i molt, molt, molt rellevant, una exposició molt alta, molt més alta del que ja era habitual en molts infants, a les activitats de pantalla, teles, tablets, mòbils, etc. Es va detectar que una quarta part dels infants estaven exposats a les pantalles més de 6 hores al dia durant el confinament. Això és un disbarat, no només per tot el que implica a nivell de salut física, sinó també per les conseqüències i els riscos que té de salut mental. I, evidentment, estan tancats a casa, doncs les oportunitats de fer activitat física també van ser menors en els infants. Això, una de les conseqüències directes que va tenir aquesta elevada exposició a pantalles i aquesta manca d'exercici físic, doncs, com us podeu imaginar, va ser l'augment dels casos de sobrepès en el col·lectiu d'infants, adolescents i joves. També és fàcil deduir que algunes de les conseqüències no van ser iguals per tots els infants. Evidentment, no és el mateix els infants que vivien en cases en entorns rurals i amb espai, amb jardí o el que fos, que els infants que vivien en habitatges molt més petits o amb moltes més persones. Per tant, és evident que, malgrat que hi va haver una afectació global de tots els infants, adolescents i joves, no va ser simètrica ni va ser igual per tothom. Una altra de les coses que va destacar aquest estudi justament es basava en la percepció que els pares i mares d'aquests infants tenien sobre com estava afectant el confinament als seus fills i filles. I com veureu, doncs les respostes tampoc crec que a ningú li sorprenguin. La salut física va considerar-se afectada per part d'una quarta part dels pares. La salut emocional també va ser molt important, el malestar emocional associat a aquest període de tancament de les escoles, gairebé en la meitat de les famílies encastades, i més de la meitat van referir, evidentment, que havien vist o que percebien alterada la qualitat de vida dels seus fills i filles. De nou, els pares posaven sobre la taula aquells temes que veien que més havien canviat i, com veieu, doncs de nou s'emportaven aquí la palma l'exercici físic, podríem dir la manca d'exercici físic, i el temps d'exposició a pantalles. Abans us deia que una de les conseqüències directes d'aquesta sobreexposició a les pantalles havia estat l'augment de la prevalença de sobrepès, però una altra conseqüència directa que ja ha pogut ser percebuda és l'augment de la miopia. L'augment de la miopia per aquesta proximitat amb les pantalles que no permet gaudir d'una bona salut visual quan se sobrepassa tantíssim les hores recomanades davant d'una pantalla. Per tant, veiem ja que des del punt de vista de salut i de les famílies, doncs ja hi va haver una percepció, crec jo que molt encertada, de com estava afectant
aquell tancament als infants i joves. Però realment n'hi havia per tant, o sigui, hem pogut una mica fer palès que el tancament escolar és tan nociu. Fixeu-vos, la pandèmia ha provocat arreu del món la interrupció més gran dels sistemes educatius que mai s'hagi donat. El nombre d'infants afectats és de 1.600 milions d'alumnes. Per tant, ja la xifra costa fins i tot d'imaginar. A Catalunya, com ha succeït a la resta del món, aquest tancament ha tingut també un impacte en el rendiment acadèmic, un impacte que ha sigut diferent si el nen feia primer de primària o feia tercer de l'ESO o estava a punt de fer la selectivitat. Ja us podeu imaginar que no és el mateix depenent del grup educatiu en el que es trobaven els infants, però en tot cas sí que ha tingut un impacte que es preveu que es pugui anar fent més evident en els propers cursos i que podria implicar, per exemple, un augment del nombre d'alumnes que hagin de repetir curs. I aquest impacte, de nou, ja sabeu que no hi ha simetria en aquestes coses, doncs ha afectat més a infants amb condicions més dificultoses des d'aquest punt de vista. I, a més, probablement s'anirà veient també cada vegada més que s'agreuja aquesta bretxa acadèmica. Les oportunitats no són les mateixes per tothom. Fixeu-vos en aquest dibuix. Jo crec que aquí està la resposta a aquesta pregunta que jo us feia de realment n'hi havia per tant? N'hi havia per tant de posar, com vam posar des de Salut, el crit al cel de que no podíem seguir avançant amb les escoles tancades, que havíem de prioritzar la presencialitat escolar per sobre de tot? Doncs jo crec que aquest dibuix ho diu tot. Aquest dibuix ens diu que amb més educació, més esperança de vida, i de fet hi ha estudis que així ho demostren, que tancaments escolars importants acaben tinguent un impacte en l'esperança de vida d'aquells alumnes. Per tant, l'escola és la que ens garanteix, la institució que ens garanteix en gran mesura la igualtat d'oportunitats. És un determinant de la salut d'aquests infants en el present, però també en el futur, importantíssim. I per això d'aquí la importància i la lluita, perquè a vegades ha estat una lluita de mantenir les escoles obertes. Les escoles, els instituts i tots els altres centres educatius. Per tant, molt, molt important aquest missatge. L'escola, a no ser que hi hagi unes condicions nefastes, a no ser que no hi hagi una altra oportunitat, l'escola sempre, sempre ha d'estar oberta i garantir aquesta presencialitat. I com ha estat això d'anar a l'escola en temps de Covid? Probablement això ho hauríem de preguntar més als infants, als mestres, a tothom qui ha estat en l'entorn escolar, en l'entorn educatiu durant aquest període. Però sí que hi ha algunes coses que podem intuir. Anem a veure algun petit exemple. Aquesta il·lustradora, l'Andrea Zayas, ens plantejava d'una manera divertida el que ha suposat. Per exemple, fer ús de la mascareta continuat. Ens hem acostumat, els infants i els adolescents i els joves als centres educatius han acostumat a veure's pràcticament sempre amb la mascareta. Això, evidentment, no ha tingut la mateixa repercussió per a aquells infants que tenien alguna dificultat auditiva, que fins que no s'han pogut fer ús de mascaretes transparents que oferissin garanties de seguretat i de protecció enfront de la Covid, doncs poden haver tingut forces dificultats. Per tant, bé, ha estat un temps diferent. Els infants petits, que no han pogut veure les expressions facials completes de les seves mestres i dels seus mestres. Hi ha hagut una sèrie de... Les mesures han provocat que el dia a dia a l'escola no fos com acostumava a ser i que tingués particularitats a les que també hem de dir, pel que hem anat rebent i perquè amb el vincle estret que tenim amb educació ens ha anat arribant, que els infants probablement són els que s'han adaptat amb una facilitat més gran. Malgrat tot, ells han pogut seguir assistint a l'escola, en molts casos
amb una predisposició molt bona i s'han adaptat a les mesures com amb naturalitat. Probablement per aquesta capacitat adaptativa que tenen els més petits de manera natural, doncs ha estat una experiència que dintre de tot, doncs ha sigut prou assumible. Si ens parem a pensar en algunes coses que tant de bo haguéssim pogut evitar, però que no ho hem pogut fer perquè ens ha calgut, com dèiem, ser prudents, doncs home, hem hagut de renunciar a algunes coses que tenien valor pedagògic. Per moltes escoles té valor pedagògic que els infants o els adolescents de diferents grups bombolla puguin interaccionar. També totes aquestes escoles, cada vegada més, que treballen per projectes i que ja no tenen aquella estructura d'aula que coneixíem abans, de tenir totes les taules separades i cada infant amb la seva cadira, sinó que tenen tendència a fer activitats amb més mobilitat dintre l'aula, amb taules més conjuntes. Almenys durant el curs passat, moltes hi van haver de renunciar. I per tant, això també li ha fet perdre aquest valor pedagògic que té el poder treballar d'aquesta manera més flexible. Si us recordeu, una de les mesures del menjador escolar del curs passat és que l'alumnat no podia col·laborar en tasques de parar taula, d'esperar taula. Això també té un valor educatiu important. I una altra cosa que té valor educatiu i que en moltes ocasions per la situació pandèmica s'hi va haver de renunciar són les colònies, les sortides, totes aquelles activitats que implicaven uns riscos afegits i que durant el curs passat no es van poder fer i que ara treballem perquè es puguin recuperar i, de fet, amb l'escenari epidemiològic que tenim actualment, doncs ja hem contemplat en els protocols per aquest curs que es puguin seguir fent. Ja ho dèiem, professors, alumnes, la resta de personal que treballa en els centres educatius han hagut de canviar els hàbits i rutines. Les entrades esglaonades, aquestes famoses entrades, vosaltres a I5, vosaltres a I10, vosaltres a I4, per evitar aglomeracions. Totes aquestes coses, doncs, evidentment, han necessitat el seu període d'adaptació, però s'han portat a terme i s'han mostrat eficaces, que és el més important. Al final, l'esforç que ha fet professorat, alumnat, famílies, perquè evidentment les famílies han estat allà i han hagut d'adaptar-se a tots aquests nous canvis, han tingut el seu premi, que és que l'escola ha estat un entorn molt segur. I, per tant, tot el que s'ha portat a terme ha tingut un sentit i ha valgut molt la pena. I durant el curs passat, com també sabeu, doncs es va limitar l'accés per seguretat de les famílies als centres. Aquest any, i amb el bon escenari epidemiològic que tenim ara, doncs ja es permet més possibilitats a les famílies de que puguin accedir als centres. Ara bé, no tot ha estat negatiu. També hem de ser capaços de veure algunes coses que hem après amb aquesta pandèmia, que han sigut conseqüència de totes aquestes mesures, però que hem vist que han estat positives o almenys així ens ho han traslladat des de l'àmbit educatiu. El fet de fer els grups bombolla i limitar la mida d'aquests grups bombolla ha estat una bona cosa per molts infants el poder fer grups més petits. Ja ho sabíem, que aprendre en grups més petits és molt eficaç, però ja que ens hi hem vist abocats, doncs ha estat una experiència molt positiva que, de fet, en alguns àmbits s'intenta mantenir. Per poc que es pot, evidentment és més car perquè significa que s'ha de tenir més personal per educar aquests infants, més educadors, més mestres, més monitors, depenent de l'àmbit, però hi ha moltes entitats que han apostat per seguir treballant així. Les famílies hem hagut de coeducar, és a dir, quan els infants estaven a casa, doncs ens tocava participar potser d'una manera més activa a la que ho fem habitualment en l'educació més acadèmica dels nostres fills, i això doncs també pot haver tingut un costat positiu. Hem donat un impuls a tot allò que és l'educació per a la salut que es porta a terme a les escoles, començant per tot allò que s'ha anat traslladant als infants respecte a la pandèmia, les mesures, entendre el per què ens hem de rentar les mans, quan hem de fer ús de la mascareta, com fer-ho correctament. Totes aquestes coses d'educació per a la salut han patit un impuls molt gran durant aquest darrer curs escolar i es nota. Es nota que els nostres infants, els nostres adolescents i els nostres joves han fet un salt qualitatiu molt important que és una de les coses que també valorem positivament. Una altra cosa
que pot semblar menor, però que jo crec que molts infants i joves han celebrat, és poder fer més activitats a l'espai exterior. No? Utilitzar els patis, per exemple, com un espai on també es poden fer classes i altres activitats. Això ha donat com una versatilitat a aquest espai del pati que crec que ha estat molt celebrada. També hem avançat tots plegats, jo crec que això no ha sigut només en l'àmbit educatiu, sinó en molts àmbits, en l'ús de les eines digitals que ens han permès comunicar-nos d'una altra manera. Ara ens toca trobar una mica l'equilibri entre aquest ús d'eines digitals i la presencialitat. No ens podem abocar únicament a fer-ho tot per via digital. I alhora, per tota la gestió de casos, de contactes que s'ha hagut de fer als centres, tot aquest tema de les mesures, també hi ha hagut una comunicació pràcticament contínua entre els centres i les famílies. Bé, ens agradaria molt que això pogués continuar, evidentment, sense la Covid com a protagonista, sinó per altres temes més positius. Per tant, sí que ha sigut un curs que ha tingut una part de duresa per totes aquelles mesures que s'han hagut d'aplicar, però també n'hem recollit uns fruits que esperem que puguin alguns d'ells seguir formant part del model educatiu del nostre país d'ara en endavant. I un dels àmbits que segur que heu anat sentint i amb més força aquests darrers dies, que s'ha vist afectat tant pel període de confinament com per la pandèmia en si, i que ha tingut un impacte, i de fet l'està tenint, i ho anirem veient també al llarg dels propers mesos i probablement anys, és la salut mental dels nostres infants i joves. Realment hi ha hagut un impacte, no només perquè han aparegut nous diagnòstics, és a dir, s'han fet diagnòstics amb infants que havien estat com acumulant un malestar emocional i que han acabat desenvolupant un trastorn de salut mental, sinó que també molts infants que ja tenien un diagnòstic, que ja tenien un trastorn en l'esfera de la salut mental, el poden haver vist agreujat, el poden haver patit més pel fet que s'ha discontinuat en alguns casos el seguiment o que ha canviat de format o que tot el que ha generat la pandèmia en si no ha estat positiu per aquest trastorn. Aquí recullo alguns dels que s'està observant en l'àmbit més sanitari, l'àmbit més clínic, que estan augmentant, els trastorns per ansietat, els trastorns de l'estat d'ànim, com la depressió, trastorns obsessiu-compulsius, els trastorns de la conducta alimentària, l'anorèxia, la bulímia, són trastorns que s'han vist agreujats. Sabeu que és un tipus de trastorn en què aquesta modificació de la conducta alimentària només és la punteta de l'iceberg d'un gran malestar i, per tant, la pandèmia ha sumat punts per agreujar aquest malestar. No és que hagi causat directament el trastorn, sinó que ha augmentat el risc de patir-lo. L'addicció a les noves tecnologies, en parlàvem abans, aquest abús a vegades molt important de l'ús de pantalles en infants petits i no tan petits, ha tingut diferents conseqüències, però ja s'estan veient alguns casos en què això ha creuat una línia vermella i requereix d'un tractament mèdic. També s'ha vist un augment del nombre de suïcidis i també s'han agreujat o han aparegut algunes situacions de violència intrafamiliar. Per tant, tota l'esfera dels trastorns de salut mental és un dels àmbits on des de Salut hi haurà posat el focus en les properes setmanes, en els propers mesos i, com us deia, també en els propers anys. Per tant, hi ha una mica per anar tancant. Què n'hem tret de tot això? Com veiem aquest futur? Després d'aquest curs 2020-2021 ja conclòs, en què vam poder aprendre moltes coses, a vegades una mica patacades, però les vam acabar aprenent. Què en traiem de tot plegat? Doncs mireu, per mi el missatge principal és que l'escola s'ha mostrat com un entorn segur davant de la Covid. L'escola és segura i aquest és per mi el gran missatge. Penseu que hi havia incerteses al respecte, però s'ha acabat evidenciant, posant sobre la taula que era un entorn segur i ho continua sent. Per tant, com ja apuntàvem abans, el tancament d'escoles ha de ser l'última de les últimes opcions. En cap cas podem
tancar la mainada a casa sense tenir molt clar que això tindrà un impacte importantíssim sobre el curs d'una pandèmia o d'una epidèmia. Ha de ser l'última opció. Una altra cosa que n'hem après, els infants, adolescents i joves són ciutadans del present, no són els ciutadans del futur. Ja hi són ara i, per tant, els hem d'escoltar i els hem d'atendre. A vegades fem mesures, fem webinars, fem moltes coses i no els posem al centre o ens oblidem que també ells necessiten informació, necessiten atenció. Per tant, no ens hem d'oblidar mai d'escoltar-los i de prioritzar-los. També hem après que l'educació forma part, és indissoluble de la salut i la salut també ha de formar part de l'educació. Això que us deia és una de les coses que celebrem. Hem fet un pas endavant en educació per a la salut als centres educatius. I per últim, això sí que ja ho sabíem, però crec que no està mai de més recordar-ho, que l'escola forma part d'una xarxa comunitària. I aquesta xarxa comunitària, entre moltes altres coses, ens ha d'ajudar a detectar, abordar i acompanyar també els problemes de salut mental. Em permetreu fer una miqueta de campanya. Sabem que la vacunació és una de les claus per superar, per controlar aquesta pandèmia. Cada vegada, com us deia, us ensenyava xifres al principi, gairebé 6 milions de persones que han iniciat la vacunació, però encara tenim feina per fer. Fixeu-vos, en el col·lectiu de persones de 16 a 19 anys ja tenim un 76% de joves d'aquesta franja d'edat que tenen una pauta de vacunació completa. Ens queda una miqueta més de feina per fer en el col·lectiu de 12 a 15 anys. Ja en tenim un 67%, però ens agradaria augmentar-ho per ajudar justament a tenir la pandèmia molt controlada també en els centres educatius. I fixeu-vos que m'he permès posar-vos també les dues següents franges d'edat i us les poso perquè també ens queda una mica de feina per fer en aquest sentit. En la franja de 20 a 29 anys anem per un 65%. Això vol dir que ens queda un 35% de persones sense vacunar, sense la pauta completa, i el mateix succeeix amb la franja de 30 a 34 anys. Les vacunes, des del punt de vista de salut pública, segurament són el millor invent després de l'aigua potable i de no gaires més. Per tant, és una opció que tenim, és una opció segura, és una opció que hem d'aprofitar i és part del camí per recuperar la normalitat en aquests temps de pandèmia. I això és tot el que us volia explicar. Espero que hagi sigut d'utilitat i, si més no, d'interès, i quedo a la vostra disposició per totes aquelles preguntes que vulgueu fer. Moltíssimes gràcies, Laia, per tota l'explicació que ens has fet, que de veritat que sí, s'ha fet. Almenys tot el que t'he escoltat són xifres que parlen per si soles i esperem que el més aviat possible poguéssim tornar a la màxima normalitat que teníem abans. Que ho veiem, serà difícil, però ho aconseguirem. Tinc algunes preguntes per a fer-te, que m'han fet preguntes. I a veure, mira, des del Departament de Salut s'ha encarregat el Departament d'Educació de fer una enquesta als alumnes de quines mesures veuen més efectives? Això us ho puc respondre a través, fent-vos 5 cèntims, d'un projecte que s'anomena el projecte Escola Sentinella, que és un projecte d'investigació en uns centres seleccionats arreu de tota Catalunya i que justament, entre d'altres coses, el que planteja no només és l'efectivitat en si de les mesures, sinó que també entrevista tant a mestres com a alumnes com a altre personal dels centres educatius sobre no només el compliment, sinó l'opinió i l'efectivitat de les mesures. Per tant, en aquest sentit, de manera conjunta entre els departaments de Salut i d'Educació i algunes altres entitats que participen en aquest projecte, sí que s'estan portant a terme consultes en aquest sentit. Tinc una altra pregunta. Ens arriben queixes de les famílies que ens diuen que les escoles no tenen prou capacitat d'organització ni recursos humans per fer complir les mesures de la Covid-19.
Aleshores, sí que és veritat que l'any passat hi va haver un important augment dels recursos per poder donar compliment, especialment a la mesura principal, que era la mesura dels grups bombolla, el fet de reduir el nombre d'infants per aula obligatòriament passava per augmentar el nombre de persones docents, i això era una despesa importantíssima que es va assumir des del Departament d'Educació, però és probable que no s'hagi mantingut el mateix ritme, diguem-ne ritme d'inversió pel fet que hi ha altres necessitats molt urgents a cobrir i també pel fet que tenim gairebé a tocar aquesta millora progressiva de l'escenari epidemiològic. És veritat que les mesures tenen el seu cost, evidentment, però a poc hem pogut anar reduint aquelles mesures que ja vèiem, que ja hem après que no eren mesures imprescindibles, tot el tema de neteja i desinfecció, que l'any passat va suposar un cost molt gran pel Departament d'Educació, quan es va poder comprovar que la Covid, la seva transmissió a través de les superfícies era molt menor del que s'havia previst en un primer instant, doncs s'ha pogut reduir i això ha permès dedicar els recursos a altres coses. Però, evidentment, tot allò que suposa una pandèmia té un abast importantíssim i som conscients que és probable que no tots els centres puguin arribar amb solvència a tot allò que se'ls demana, si bé és veritat que veient les xifres i veient el control de la infecció deduïm que compleixen el gruix de les mesures i que ho fan, a més, molt bé, perquè realment, com us deia, l'escola es revela de nou com un espai molt segur. Correcte. Doctora, no creieu que seria millor tenir un personal sanitari a les escoles i als instituts? No. La idea de sanitaritzar els centres educatius no ens agrada gens des de Salut Pública. Nosaltres apostem per un model en què hi hagi un vincle molt estret. Abans us parlava dels recursos de l'entorn comunitari, i el centre educatiu, igual que el centre d'atenció primària, formen part d'aquest entorn comunitari. Nosaltres el que volem és que la relació entre el centre educatiu i el centre d'atenció primària sigui una relació molt estreta, sigui una relació de proximitat, que hi pugui haver un intercanvi constant i que uns estiguin a disposició dels altres per aprofundir o per tractar o abordar tots els temes que calguin. Per això, com sabeu, s'està treballant en completar el desplegament del programa de salut i escola, que justament el que vol i el que busca és això, aquest vincle molt estret, que tots els centres educatius de Catalunya tinguin una infermera referent, que sigui aquella persona a través de la qual vehiculen les necessitats, els dubtes, tot allò que té a veure amb la salut, però no creiem que hi hagi d'haver presencialment personal sanitari als centres educatius. Per últim, l'última pregunta que tinc, me diuen que estar a la classe amb la mascareta ens dificulta molt la capacitat de concentració. Per aquest proper curs no s'han trobat altres alternatives? Com us explicava d'inici, la variant Delta ens va aixafar molt els plans, perquè la nostra proposta inicial, en el pla de mesures que es va aprovar abans d'acabar el curs i abans de la 5a onada, ja estava contemplat que fins i tot dintre de l'aula, quan s'estava amb el grup bombolla, amb el grup de convivència estable, es pogués estar sense la mascareta. De fet, tenim ganes de treure les mascaretes i molt especialment els infants. Però amb la 5a onada i la presència massiva de la variant Delta ens va fer iniciar el curs amb prudència. També hem de tenir en compte una cosa, i és que tota la normativa, la llei de mascaretes, no és competència del govern de la Generalitat, sinó del govern espanyol, i per tant, una mica ara, la nostra voluntat és en el grup de treball de totes les comunitats autònomes anar avançant en aquesta relaxació de mesures i, sens dubte, la primera mesura que tenim ganes de revocar, si seguim amb aquestes xifres positives pel que fa a l'escenari epidemiològic, és l'ús de les mascaretes, que ens agradaria molt poder-les relaxar, si més no, en el marc del grup bombolla. Per últim, tinc jo una pregunta a nivell personal i acabem. Si David no té cap pregunta més
que ens han enviat els nostres els que ens escolten, donarem la reunió per finalitzada. Doctora Laia. Jo tinc dues preguntes per part de l'audiència. Perfecte. Et faig jo primer la meva. No hi ha cap tipus de... Sé que hi ha una organització que controla les redes socials de les publicacions que es fan sobre la gent, de les coses que poden fer el Covid, de les que no poden fer el Covid. Clar, la gent utilitzem els telèfons, utilitzem les redes socials i hi ha molta gent que, clar, et diuen que et posen la vacuna i et trobes malament, et poses la vacuna i et fiquen un xip, et fiquen la vacuna i et fiques una cullera aquí i la pots portar... Clar, els nostres infants veuen tot el que parla el gran i tot el que diu. Que cada un és lliure de creure el que vulgui. Per això som humans i cada un fem el que nosaltres creiem convenient, no? Però clar, si tu tens el teu pare, que sents que parla amb la teva mare, dient, mira, la cullera me s'apega aquí, et fiquen la vacuna i et fiquen un xip, et fiquen la vacuna perquè diuen, amb ells els hi convé, i parlen amb ells i no saben a qui es dirigeixen. Però bueno, cada un és lliure de... Jo m'ho repetir, Laia, que jo respecto totes les opinions, però clar, si la teva decisió pot perjudicar a la salut de la resta, crec jo que hauríem que les plataformes digitals com Facebook, Instagram, Twitter, totes aquestes plataformes haurien de parar molta cura en a veure què publiques. Perquè igual que es para molta cura en de fer quines provocacions i et diu, mirant el vídeo, abans de pujar, estem mirant el teu vídeo per a veure si es pot publicar o no es pot publicar. Jo crec que parlant de la nostra salut, perquè aquí tothom té dret a agafar un vídeo i dir, mira, avui m'he vacunat i mira la forquilla. Clar, això fa molt de mal, perquè estem parlant de la salut de les nostres persones. Totalment d'acord, i és una cosa que es demana des dels governs a les plataformes, especialment les més importants, que hi hagi aquest filtre de fake news, d'informacions no contrastades i moltes vegades absolutament falses, infundades, perquè fan molt mal a l'opinió pública. Nosaltres intentem contrarrestar-lo publicant contínuament i intentant utilitzar els mateixos canals per publicar informació verídica, contrastada i intentant arribar a les persones perquè creiem que la via sempre és convèncer, mai imposar. Hi ha països que estan optant per fer la vacunació obligatòria. Tant de bo no hi haguem d'arribar, ens agrada més la idea d'anar convencent a la gent i anar fent taca d'oli entre tots, portar endavant un projecte que té una gran càrrega de solidaritat, però tens tota la raó amb aquesta observació que fas i tant de bo hi hagués a vegades més cooperació per part de les plataformes a l'hora de retirar continguts. El que passa moltes vegades amb l'administració és que quan tu engegues un procés de denúncia d'una determinada informació, el dia que has fet tots els passos que has de fer per poder-ho eliminar, allò ja ha tingut una difusió immensa, és lent, és poc efectiu. Per tant, la nostra opció, la nostra postura passa per brindar, contraatacar, entre cometes, amb informació verídica i demanar a la gent que també segueixi aquells mitjans contrastats i que li oferiran, evidentment des de Salut Pública només podem estar al costat de la gent i per tant que li oferiran informació contrastada. Si més no, sembla que aquella és la notícia rellevant i que és la que valgui, la que és falsa o mentida o d'una persona que no té la capacitat per a respondre una pregunta i que la que és verdadera sembla que no tingui el pes i la suficiència perquè això ho ha dit el govern o ho ha dit Salut i a ells els hi convé això. I a mi no em convé això. Com que jo no vull escoltar el que em convé, agafo el que no em convé. I és això un mal hàbit i clar, s'excusen la gent amb aquesta cosa. Em diu, bueno, com que yo he visto esto, t'ho diuen en castellà perquè així sembla que faci més força, jo és que a mi m'han dit, o és que jo he visto que te ponen la vacuna i te posen un xip, però veus les veritats i dius, bueno... També és molt important que els mitjans de comunicació col·laborin en el fet de no posar al mateix nivell postures que no tenen cap mena de fonament
amb postures fonamentades, perquè aleshores organitzen un debat entre la persona que defensa de la cullera i la persona que defensa una postura basada en l'evidència científica i sembla que estan al mateix nivell, que són dues opcions que estan al mateix nivell i per res ho estan. Per sort, jo crec que en el nostre àmbit els mitjans tenen sentit comú, tenen criteri, no? I cada vegada és més aïllat, no? Aquest fet, almenys en temes relacionats amb la Covid, de posar-ho al mateix nivell. Però és molt important, no?, que això sigui una tasca de tota la societat, combatre les fake news i per part dels ciutadans, doncs, evidentment, sempre documentar-se, informar-se, buscar una mica més abans d'apretar el compartir, no?, que a vegades som una mica impulsius perquè les xarxes van molt ràpid i poder-ho, no?, tenir en compte que allò pot tenir conseqüències per moltes persones. Pues sí. David, endavant, les teves preguntes. Molt bé, doncs mira, el primer comentari que tenim és de la Soraya, que és la nostra també coordinadora de les Terres de l'Ebre pel projecte de mentoratge, i ens comenta que los docentes están preparados para atender niños con problemas mentales o tendría que haber en los colegios un profesional o especialista para poder detectarlo y tratarlo. Vale. Aquesta pregunta també és molt rellevant, no?, en el moment en què vivim ara i, de fet, en aquests moments s'està treballant amb diferents línies. Per una banda, s'està buscant veure quin és, no?, el grau de malestar emocional que ha deixat la Covid o que està deixant la Covid en els centres educatius, però també s'està capacitant i formant els professionals de l'àmbit educatiu, perquè si evidentment no han de fer cap diagnòstic, només han d'estar una mica atents com a part d'aquesta xarxa comunitària que comentàvem, perquè si detecten, doncs conjuntament amb aquesta infermera de salut i escola, amb els psicòlegs i les psicòlogues comunitàries que es desplegaran en les properes setmanes i mesos, poder, com a mínim, posar aquesta senyal d'alerta davant d'un infant, d'un jove, que tingui una necessitat concreta, també els equips d'assessorament psicopedagògic dels centres educatius. És a dir, hem de crear xarxa de manera que entre tots puguem fer una detecció precoç i després ja seran els serveis de salut, o en aquest cas els serveis de salut mental, els qui s'encarreguin de diagnosticar, de fer seguiment, tot allò que pugui necessitar aquell infant, adolescent o jove. Però d'entrada, docents, ells ja han percebut aquesta necessitat, ja s'estan formant i, de fet, la idea és ser el màxim d'efectius per treballar en xarxa i poder prestar l'atenció que necessiti a cada un d'aquests infants. Molt bé, i després la segona pregunta que tenim, que prové de la Carmeta, que és membre de la nostra junta, és que què en penses de la vacuna als infants menors de 11 anys, que si tenen algun tipus de repercussió o que si la rellevància en la vacuna en aquestes anys repercuteix o no, si hi ha alguna diferència entre vacunar nens més petits o més grans. Aquí entren en joc diversos aspectes. En aquests moments encara no podem posicionar-nos massa sobre la conveniència d'aquesta vacunació perquè encara s'estan portant a terme estudis de seguretat. Jo crec que els que s'estan fent ara per part d'una de les cases fabricants de vacunes es fa amb infants d'entre 5 i 11 anys. Quan es publiquin aquests resultats i l'Agència Europea del Medicament es manifesti al respecte i digui doncs sí, aquesta vacuna és apta o no és apta, recomanable o no recomanable, és quan realment nosaltres podrem emetre el nostre posicionament. En aquests moments doncs, hi ha debat. Evidentment, com dèiem, la Covid no té una repercussió gran a nivell clínic en els nostres infants. Per sort, doncs, queden prou al marge i habitualment manifesten quadres lleus o molt lleus. És veritat que de tant en tant també ens passa que hi pot haver infants que manifestin quadres més importants i fins i tot alguna vegada quadres del que anomenem Covid persistent, d'un quadre que va molt més enllà de la durada habitual. Però la norma general en la gran majoria d'infants són quadres lleus. Per tant, quan pensem en la vacunació escolar o la vacunació dels infants, estem pensant en una estratègia global. Estem pensant en adquirir un percentatge més alt que ens ajudi a protegir tota la societat i no únicament el col·lectiu d'infants. Sabem que és una vacuna segura i així s'ha revelat en els diferents col·lectius d'edat. Evidentment, hem d'esperar a tenir els estudis per comprovar que també ho serà per aquesta franja d'edat, però la seva vacunació formaria part d'aquesta estratègia global. Sabeu que inicialment es parlava molt
de que la cobertura vacunal es donaria amb un 70% de la població vacunada. Amb la nova variant necessitem més percentatge de població vacunada per estar protegits. I el que sí que hem de tenir en compte és que la vacunació, si s'acaba vacunant el col·lectiu d'infants, evidentment té un avantatge, no? per l'infant, perquè si no agafa la malaltia, doncs millor que millor, però tindria també un gran benefici poblacional en aquesta estratègia comunitària. Ara bé, també haureu sentit que hi ha un debat obert, és a dir, si no es vacuna a la població de països amb moltes més dificultats que el nostre, països en vies de desenvolupament, és fàcil que segueixin apareixent variants que ens compliquin la vida. Per tant, més enllà del que pugui succeir aquí amb la vacunació dels infants, és molt important que es treballi amb aquesta estratègia mundial, aquesta estratègia molt més global de vacunació i realment es prioritzi també i es possibiliti la vacunació en els països més desafavorits, perquè només així aconseguirem un control global de la pandèmia que ens permeti això, com deia abans el Blai, recuperar, si més no, la màxima normalitat possible. Per tant, en el moment en què l'Agència Europea del Medicament es manifesti, doncs és probable que la postura sigui favorable, però sempre buscarem estar alineats amb una estratègia més global de vacunació. Doctora, tinc una última pregunta que m'ha entrat i crec que és important. L'última pregunta que tinc és que si els nens i nenes escolaritzats, si la gran majoria estan vacunats i n'hi ha, posem l'exemple, d'un 10% que no estan vacunats i que no es volen vacunar, o que els seus pares no volen que es vacunin, llavors, al curs vinent, aquests nens seguiran estant a la mateixa bombolla amb els altres nens que estan vacunats sense... Mireu, aquesta mateixa pregunta la podem extrapolar a la resta del calendari vacunal, perquè tenim un percentatge de famílies que opten per no vacunar, a vegades de totes les vacunes incloses en el calendari, a vegades d'una part. Per tant, aquest debat ja el tenim des de fa molts anys. Nosaltres apostem, evidentment, perquè els infants puguin tenir dret a l'educació i a l'educació presencial. Intentem fer tot aquest treball d'anar convencent des del sistema de salut a totes aquelles famílies que tenen dubtes o tenen reticències a l'hora de vacunar, però succeeix una cosa i és que, com deies, si un 10% dels infants d'aquella aula no estan vacunats, doncs el que succeeix és que s'aprofiten de la immunitat general. Es crea una immunitat de grup que també els protegeix a ells. Des del punt de vista de les famílies que no han decidit no vacunar és molt poc solidari, perquè aquesta és una estratègia global, però els seus fills en l'àmbit escolar finalment queden protegits per aquesta immunitat de grup pel fet que tots els seus companys estan vacunats. Per tant, aquests companys seguirien formant part probablement, perquè no pot ser d'una altra manera pel dret a l'escolaritat dels grups bombolla, se seguiria treballant, evidentment, per intentar convèncer aquestes famílies de la idoneïtat de vacunar, és que no en tenim cap mena de dubte, i de la mateixa manera que s'ha anat treballant amb altres vacunes incloses en el calendari, es faria, sens dubte, amb la vacuna de la Covid. Doncs, doctora Laia Assó, moltíssimes gràcies. No pengis, espera't que sortiguéssim del directe. Agrair-te el teu esforç d'estar aquí amb nosaltres, de compartir la teva experiència, de compartir amb tots nosaltres tot el teu saber. Dir-te que des de la GICAT i des del Pla Integral del Poble Gitano lluitarem i intentarem de conscienciar totes les famílies de que la Covid només la podem guanyar vacunant-nos i portant mascareta i protegint-nos